L'Ajuntament de Terrassa presenta al Consell Escolar Municipal les conclusions d'un estudi sobre l'escolarització a la ciutat. Les conclusions ratifiquen l'informe del síndic de Greuges de Catalunya. L'índex de segregació escolar d'alumnat d'origen estranger a Terrassa és especialment notori en l'etapa de primària a l'escola pública. L'equip de govern municipal no té garantida l'aprovació en el pròxim ple de la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el POUM, en relació a la recollida pneumàtica de residus. Aquest sistema està contemplat per les àrees de nova construcció com un dels millors sistemes per a la recollida selectiva. Aquest fet ha posat en alerta l'oposició, que diu que si la mesura es pren per reactivar les inversions dels promotors, també s'hauria de repensar tot el sistema urbanístic. El 18è Festival Nacional de Poesia de Sant Cugat dona el tret de sortida amb l'espectacle en homenatge a Montserrat Abelló, Contra el caire del temps. Enguany, el certamen contempla una trentena d'espais de la ciutat i un programa amb 38 propostes. Bona tarda. L'índex de segregació escolar d'alumnat d'origen estranger a Terrassa és especialment notori en l'etapa de primària a l'escola pública. Pel que fa a secundària, també persisteix la mateixa tendència. Així ho diu un estudi que ratifica l'informe presentat en el seu dia pel síndic de Greuges de Catalunya. L'Ajuntament ha presentat al Consell Escolar Municipal les conclusions de l'estudi L'escolarització a Terrassa, elaborat per dues sociòlogues de l'UAB, Florencia Klikowski i Judit Diakovskis, amb el suport de la Diputació. Les conclusions ratifiquen l'informe presentat fa dos anys pel síndic de Greuges de Catalunya. L'índex de segregació escolar d'alumnat d'origen estranger a Terrassa és especialment notori en l'etapa de primària a l'escola pública. A secundària persisteix, però s'atenua una mica. Per fer-hi front, l'estudi proposa un seguit de mesures. L'equip de govern municipal recorda que algunes d'elles ja estan en marxa, tot i que aquesta és una competència del Departament d'Ensenyament. Les propostes es resumeixen en una millor planificació que permeti un nombre de places suficient per a tot l'alumnat i una adscripció justa, més acompanyament a les famílies, corresponsabilitat de tots els actors i treball en xarxa de les administracions i la comunitat educativa. Pel que fa a la planificació, aquest curs el Servei d'Educació ha incrementat la reserva de places en dues zones d'escolarització, 105 a P3 i 170 a primer d'ESO, per l'alumnat amb necessitats educatives especials per raons socioeconòmiques. El Consell Escolar Municipal ha aprovat l'informe, però ha expressat la preocupació perquè les mesures que s'hagin d'implementar no vinguin acompanyades dels recursos pertinents. És un tema de voluntat política, també de conscienciació també de les famílies, dels centres, que han de ser molt conscients també de la seva responsabilitat en l'entorn i la comunitat en què viuen, per facilitar també i ser representatius d'allò on estan ubicats. I també és un tema de recursos, i aquí l'Ajuntament ja està dedicant força recursos i creient que el departament ha d'ampliar, de ser també conscient de la realitat que es viu a Terrassa en aquest sentit, que és una realitat una mica extraordinària i, per tant, requereix també solucions extraordinàries. Un factor que no ajuda en aquesta lluita per una millor equitat escolar és l'elevada matrícula viva registrada aquest any. 708 matriculacions han arribat fora de termini. Seguim amb més qüestions relacionades amb la política municipal. El govern local s'està replantejant la manera d'executar la futura recollida de residus pneumàtica a les àrees de desenvolupament. L'oposició considera que s'hauria de repensar tot el sistema urbanístic, les alçades dels habitatges o les activitats econòmiques d'aquestes noves àrees. L'equip de govern no té garantida l'aprovació en el pròxim ple de la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el POUM, en relació a la recollida pneumàtica de residus. Aquest sistema està contemplat per les àrees de nova construcció com un dels millors sistemes per a la recollida selectiva. Ara, amb la modificació del POUM, s'obre la porta a implantar d'altres sistemes igual o més eficients i, sobretot, econòmicament sostenibles per a la recollida selectiva.
Aquest fet ha posat en alerta a l'oposició, que diu que si la mesura es pren per reactivar les inversions dels promotors, també s'hauria de repensar tot el sistema urbanístic, les alçades dels habitatges o les activitats econòmiques de les noves àrees, i no només la modificació del pla general per abaratir el desenvolupament dels sectors. Amb l'abstenció i els vots en contra dels grups, l'equip de govern, amb l'únic suport del regidor del Partit Popular, no té garantida l'aprovació de la modificació del POUM i, per tant, es pot plantejar la retirada d'aquest punt de l'ordre del dia del ple municipal. D'altra banda, la Comissió de Territori d'aquest dilluns ha prorrogat a TMS el contracte per a la gestió i explotació del Servei Municipal de Transport Públic. Una pròrroga que s'allargarà fins al 30 de setembre del 2019, quan l'Ajuntament té previst haver atorgat el concurs de licitació del servei a una de les empreses que vulguin gestionar la concessió. L'oposició també s'ha queixat de l'oportunitat de tot el procés de licitació del servei, que s'acabarà just amb l'últim ple del mandat i sense debat sobre el model de gestió. L'Ajuntament defensa que, segons un estudi, el model actual és el més viable, ja que un servei 100% municipal en el transport públic considera que no és econòmicament sostenible. L'equip de govern convocarà el concurs al desembre per gestionar una empresa que té gairebé 8 milions d'euros de pressupost, un plec del qual n'ha de sortir la futura empresa concessionària dels autobusos de la ciutat. Finalment, el ple aprovarà un pla tècnic de gestió i millora forestal de les finques de Can Candi, Laïtat, Parc Audiovisual, Can Bon Vilà, Torre Bonica, Can Viloca i Can Barba. És la renovació d'un pla al qual s'incorporen les finques de Can Candi i Parc Audiovisual. El principal repte del nou pla és la reforestació dels boscos per als pròxims 20 anys, en uns espais que la ventada del 2016 va fer malbé. Un pla a llarg termini amb un pressupost ajustat de 600.000 euros. La plaça Lluís Companys ha acollit aquest dilluns al vespre l'acte de record al que va ser president de la Generalitat, Lluís Companys, que va ser afusellat pel franquisme al fossat del castell de Montjuïc. Un grup de persones, entre militants i simpatitzants, s'han concentrat davant el monument que recorda la figura del polític assassinat ara fa 78 anys. És el mateix lloc on Esquerra Republicana recorda cada any la figura de Companys. L'acte ha acollit també els cants per la llibertat que es realitzen diàriament al Raval de Montserrat. El portaveu del grup municipal de Ciutadans, Javier González, ha anunciat que la seva formació no pot donar suport a la proposta de modificació de les ordenances fiscals per a 2019 presentada per l'equip de govern. Segons González, la iniciativa suposa un augment injustificable de la majoria d'impostos i taxes municipals que ha qualificat com a inadmissible. El portaveu de la formació taronja ha recordat al PSC que ja va aplicar importants pujades de tributs municipals el 2016 i 2017 sense que hagin repercutit en una millora, una neteja viària i la recollida de residus. González qualifica de desproporcionada la pujada del 6% en la taxa de residus proposada pel 2019 i afegeix que l'equip de govern no té en compte els acords del ple extraordinari de setembre, on tota l'oposició va reprovar la gestió de la neteja. Ciutadans tampoc comparteix l'eliminació dels topalls en el pagament de l'IBI per a més de 10.000 propietats immobiliàries. Desde aquella comisión de societats celebrades al principio del mandato han pasado muchas cosas en la ciudad. La sala d'actes de l'edifici històric de l'Esellat, a l'UPC del carrer Colom, ha estat escenari aquest dilluns a la tarda de la conferència del síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó. La xerrada ha portat com a títol la defensa dels drets més enllà de les lleis. Ribó ha estat acompanyat a la taula per Isabel Marquès, síndica municipal de Greuges de Terrassa. L'associació Alumni Ciència, Tecnologia i Societat, ACTES, ha organitzat aquesta activitat amb la invitació que ha fet el síndic de Greuges de Catalunya. La conferència forma part del programa d'activitats per a aquest curs acadèmic. L'associació ACTES està integrada per exalumnes i alumnes del diploma de la UPC Ciència, Tecnologia i Societat, per a estudiants més grans de 55 anys. Tercero, democràtic establert, provocant el... Coincidint amb la celebració del Dia Internacional de la Reanimació Cardiopulmonar, aquest dimarts Mutua Terrassa ha organitzat una jornada de sensibilització dirigida als alumnes de primer de batxillerat de l'Escola Tecnos de Terrassa.
Els estudiants han fet un taller de suport visual bàsic i un de maneig del DEA, el desfibrilador extern automàtic. Si tothom sapigués realitzar una reanimació cardiopulmonar, es podrien salvar més de 100.000 vides l'any a Europa. Per això és tan important conèixer les pautes a seguir en cas d'aturada cardíaca i actuar ràpidament mentre arriben els serveis d'emergències. És un problema de salut que ocorre molt freqüentment al carrer. Per tant, és el ciutadà, normalment és el ciutadà el que detecta aquesta situació i és el primer intervinent. I com és una malaltia o una situació temps dependent, l'actuació que fa aquesta persona, aquest ciutadà, determinarà la supervivència de la víctima. Aquest és l'objectiu del Dia Internacional de la Reanimació Cardiopulmonar, que es commemora avui, 16 d'octubre. I per això, Mutua Terrassa ho celebra amb una acció de sensibilització per als joves. És important detectar si la persona afectada està inconscient i si respira amb dificultat, avisar el 112 i, mentre no arriba l'ajuda especialitzada, mantenir la circulació de la víctima per recuperar el ritme cardíac. Jo jugo a futbol i més d'una vegada he visualitzat que acaben desplomats al terra i llavors saber com has d'actuar en aquestes situacions que estàs molt estressat i tot trobo que és molt que porta molt benefici. Ens han donat unes pautes molt clares i llavors doncs, no suposaria cap dificultat. Home, jo crec que hauria de ser obligatori perquè, no sé, si et trobes amb aquesta situació al carrer has de saber com actuar i després al final salves la vida d'una persona. A mi aquesta activitat em sembla molt bé, trobo que és molt interessant a fer perquè és molt útil. Això ens ho han explicat molt bé i ara em trobo amb cor de poder salvar algú o a reaccionar. Aquest any són una 60ena d'alumnes de primer de batxillerat els que han participat en una sessió que ha comptat amb una exposició teòrica i una part pràctica. A més, els estudiants també han pogut fer un taller de suport vital bàsic i un altre sobre l'ús del desfibrilador extern automàtic, el DEA. La capacitat d'aprenentatge d'aquesta gent és boníssima, perquè són gent que estan tot el dia estudiant i aprenent i agafen les directrius ràpidament i ho fan molt, molt bé. I, a més, es fan càrrega d'una situació, es fan responsables de que si ells són els primers intervinents d'una situació d'aturada cardíaca, ells han de fer tot el que hem explicat. L'Escola Tecnos inclou aquestes sessions en el programa de continguts d'educació física i la fa extensiva també als alumnes de quart d'ESO. La Federació Catalana d'Autisme ha produït un documental que retrata la situació de les persones amb trastorn de l'espectre autista, TEA, a Catalunya, partint del dia a dia de dos casos reals i les seves famílies. Sota el títol Peixos d'aigua dolça en aigua salada, busca explicar com se senten ells, el seu entorn i la visió dels principals experts de Catalunya. El documental s'ha pogut veure aquest dilluns a la tarda a l'edifici docent de Mutua Terrassa. El documental se centra en dos casos concrets, la Mariona, de 23 anys, i el Marc, de 10. Inclou, a més, reflexions de famílies amb nens en els primers anys de la vida. Compta amb l'experiència de la Fundació Autisme Mas Casadevall a Serinyà, al Pla de l'Estany, un centre d'atenció a persones adultes i que acull l'únic restaurant de Catalunya en el qual tots els cambrers, que també realitzen tasques de cuina, tenen autisme. També hi participen alguns dels millors especialistes del país, com la doctora Amaya Arbàs, de Mutua de Terrassa. Pensava que parlarà més tard. S'ha perdut alguna cosa, no sé qui l'haurà trobat. I si serà el gos o el gat? Obrim els esports parlant d'hoquei sobre herba. El Club Deportiu Terrassa ja està classificat per poder disputar la Copa del Rei d'hoquei, mentre que Línia 22, debutant a la màxima categoria, continua sense puntuar. Els quatre primers llocs de la classificació continuen reservats per als favorits al títol. Coneguem, però, com s'ha desenvolupat la jornada del cap de setmana. El Club Deportiu Terrassa s'ha convertit en el gran animador de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba. Si divendres aconseguia un valuós empat a 1 al camp del Club de Campo, diumenge els de Néstor Llobet s'imposaven per 3-4 al Barça al Pau Negre. Un triomf que els assegura la seva presència a la Copa del Rei quan queden dues jornades per acabar la primera volta.
Tot i que l'agarenc Arnau de Bruin va avançar els blaugranes en el primer quart, el descans al Terrassa ja havia remuntat. Oriol Garreta primer i Àlex Solanilles més tard capgiraven el marcador en el segon quart. Ja en el tercer, Garreta tornava a veure porteria en una gran acció personal, però Matías Fernández donava emoció a l'últim període. El conjunt de Llobet, però, va demostrar el seu gran olfacte golejador amb una nova diana obra de Víctor Guerra. Xavi Solà va retallar distàncies amb el tercer gol local. No sé si és just, però al final també compten els gols. Sabíem que seria un partit molt difícil, que hauríem de córrer molt. Inclús així hem començat perdent, hem tingut que remuntar, ells s'han tornat a ficar a dins del partit i sabíem que aquí sempre és complicat. El Club Deportiu Terrassa és cinquè a la classificació amb 11 punts, els mateixos que té el júnior, que treia la seva millor versió per golejar 6-2 al línia 22. El conjunt d'Oriol Alcaraz, que segueix sense puntuar a la Lliga, està tenint molts problemes per adaptar-se a la categoria. Tot i aguantar bé el primer quart, els de Roger Pallarols van sentenciar amb 5 gols consecutius. Marc Font, per partida doble, maquillaria el marcador pels agarencs. L'equip té que aprendre, té que millorar ells mateixos. No? L'estrès que genera una competició, per ells és una competició nova, que és divisió honorà, que és un altre nivell. Totes les coses passen molt més ràpides de les que estan acostumats ell, però van aprendre a processar i a tenir paciència i tolerància amb les coses que passen amb la frustració que tenen. Els quatre primers llocs de la classificació continuen reservats per als favorits al títol. Agara i Polo, que van empatar 2 a l'Eduardo Dualde, comanden la taula amb 16 punts. El Club de Campo, que va derrotar 4-3 l'Atlètic, és tercer amb 14, i els groc i negres són quarts amb 13 punts. I a la divisió d'honor femenina, jornada negativa per als equips terrassencs que continuen ocupant la part baixa de la classificació. El Club Egara és últim amb només un punt, en perdre per 6-1 amb el Club de Campo, mentre que el Club Deportiu Terrassa va sumar el seu segon punt en empatar a 0 amb el SPB Complutense. També té 2 punts. L'Atlètic diumenge va encaixar una nova derrota a Can Sales. Aquest cop els d'Andreu Enric van mereixer molt més davant el Taburiente, però al final van perdre per 0-1. Les groc i negres van sortir molt endollades i van gaudir d'ocasions per a marcar, però a mesura que passaven els minuts, les canàries van agafar el control del partit. Omar Favelo, en el tercer quart, va decidir el triomf del seu equip. Diumenge, transcendental derbi al Pla del Bonaire entre Gara i Club Deportiu Terrassa, mentre que l'Atlètic visita un rival directe per a la permanència, la Reial Societat. Els millors minuts de l'equip a nivell de control i d'organització ha sigut al principi del partit. Que sí que és veritat que després el gol ens ha fet ja arriscar-nos, però és que fixa't que tots els partits de Lliga comencem perdent. Vull dir que això és una cosa que hem de millorar. Avui, a l'inici, el partit ha anat molt bé. El partit estava sota control i, de fet, si mires les estadístiques del partit, hem tingut la major part de la possessió i més entrades a l'àrea que elles. Però avui, normalment, els altres dies hem tingut sort de poder remuntar. I avui no l'hem tingut. Mira que les ocasions han arribat, però no hem tingut la sort. Formació, solidaritat i, sobretot, futbol. El Sant Cugat Futbol Club ha celebrat una presentació multitudinària que ha reunit un miler de persones a l'ESEM de Jaume Tubau i que ha posat el focus en els principals valors del club. Gairebé 700 jugadors i jugadores han desfilat pel camp. Formació, solidaritat i, sobretot, futbol. El Sant Cugat ha celebrat aquest divendres una presentació multitudinària que ha reunit un miler de persones a l'ESEM Jaume Tubau i que ha posat el focus en els principals valors del club. Gairebé 700 jugadors i jugadores, rècord de l'entitat, han desfilat pel camp de l'equipament en un acte musical i lluminós que ha posat de relleu la importància que té el Sant Cugat a la ciutat i a Catalunya. És el 14è millor club de futbol del país. Estan fent una feina molt maca, molt, molt important de desenvolupament del futbol base, que li permet, li ha permès anar creixent i poder arribar a ser dels primers clubs de Catalunya. Dintre dels 1.000 i escaig de clubs que tenim a Catalunya, doncs dels primers i dels punters, perquè realment també la ciutat és molt gran i amb la feina que fan aconsegueixen, davant del gran número de gent, de la quantitat surt la qualitat. Com en les darreres edicions, la presentació també ha tingut un caire solidari amb la col·laboració amb l'ONG Esport Solidari Internacional, que recull material esportiu per entregar-lo als més vulnerables, el projecte de la Fundació Esdent per lluitar contra la malaltia minoritària d'Esdent i la Fundació Vicente Ferrer amb el Campus Índia. Aquest club té molt clar
que hi ha la vessant esportiva i hi ha la vessant social en què destaca doncs, tot aquest esperit solidari del club que porta des de molts anys, que va consolidar una sèrie de projectes com el de la recollida de material esportiu a Messi, que ja portem 12 anys, o el Campus Índia, que ja en portem 7, però sempre anem afegint nous projectes, sempre estem buscant aquelles persones o entitats que necessiten ajuda. Enguany la festa també ha servit per presentar un nou projecte del club, la Sanku Academy. Es tracta d'una iniciativa única a Catalunya on els jugadors practicaran la llengua anglesa durant la seva formació esportiva. La presentació ha finalitzat amb els habituals parlaments de les personalitats, entre elles l'alcaldessa Carmela Fortuny. Et roba el cor quan veus aquests missatges i aquestes imatges, sobretot a la Índia i d'altres projectes que avui ens han presentat, que en definitiva des del futbol i des de la família del Sanku doncs es treballa per millorar doncs, el benestar de moltes persones. Un dels moments més emotius de la nit ha estat l'entrega del personatge Sanku 2018 que ha rebut Javi Fernández, un dels scoutings del club, per la seva vinculació amb el Sankuat. I ara tennis, la 14a edició de l'Open Ciutat de Sant Cugat es disputarà entre el 29 d'octubre i el 4 de novembre a les instal·lacions del Club Tennis Natació Sant Cugat. La competició aposta per l'esport adaptat amb l'organització del Campionat de Catalunya en cadira de rodes. La 14a edició de l'Open ITF ACB Ciutat de Sant Cugat de tennis es disputarà entre el 29 d'octubre i el 4 de novembre a les instal·lacions del Club Tennis Natació Sant Cugat. La presentació s'ha fet aquest dilluns al Club Sant Cugat Enga amb la presència del director esportiu de la Federació Espanyola de Tennis, Javier Soler, el president de la Federació Catalana, Jordi Tamayo, el regidor d'Esports, Eloi Rovira, i la diputada d'Esports, Maite Fandos. El torneig està dotat amb $25.000 en premis i reuneix tenistes joves que cerquen aconseguir punts pel rànquing de la UITA. L'entitat santcugatenca aprofitarà el torneig per organitzar el Campionat de Catalunya en cadira de rodes entre l'1 i el 4 de novembre. Per això aquest any, a part de fer el que és l'street tennis que ja ho vam fer l'any passat, doncs anirem a les escoles de Sant Cugat doncs, a donar a conèixer l'esport, a donar a conèixer el torneig per doncs, animar els nens i nenes que no coneixen o no saben molt bé de què va això, doncs, que es puguin enganxar i puguin animar-se a fer aquest esport. Una de les veus autoritzades és l'ambaixador del torneig, Àlex Corretja. Per aquest campionat han passat tenistes destacades com Carla Suárez o Garbiñe Muguruza. Aviam, aquí hi ha molt bon nivell, perquè són jugadores que ja es dediquen, que s'esforcen molt, que a més han millorat moltíssim el nivell, ha pujat els últims anys espectacularment. Llavors pots veure jugadores que d'aquí un o dos anys segurament estaran entre les 50-60 primeres del món i això és molt maco de veure. El club ha organitzat una activitat de tennis al carrer aquest dissabte a la plaça Octavià, xerrades a les escoles i conferències. El 18è Festival Nacional de Poesia ha donat el tret de sortida amb l'espectacle en homenatge a Montserrat Abelló, Contra el caire del temps. La inauguració ha anat a càrrec de l'alcaldessa de Sant Cugat, Carmela Fortuny, així com de la consellera de Cultura, Laura Borràs. Els versos de Montserrat Abelló han pres vida aquest diumenge al vestíbul del Teatre Auditori amb l'espectacle Contra el caire del temps. D'aquesta manera s'ha donat el tret de sortida al 18è Festival Nacional de Poesia a Sant Cugat. La inauguració del festival ha anat a càrrec de l'alcaldessa Carmela Fortuny, així com de la consellera de Cultura Laura Borràs, qui ha posat en valor l'ajuda del consistori l'any passat quan els comptes de la Institució de les Lletres Catalanes estaven intervinguts i alguns dels actes del festival es van haver de suspendre. Paral·lelament, a la Biblioteca Central Gabriel Ferreter hi ha hagut la inauguració de l'exposició Gianni Niedu, poeta revolucionari cantant Meva tia, autor del dibuix que il·lustra el programa d'enguany. La presentació de la mostra ha anat a càrrec del mateix Niedu, que ha vingut des de la seva localitat natal, l'Alguer, i ha comptat amb la companyia del nou director de la Institució de les Lletres Catalanes, Joan Elias Adell, qui coneixia Niedu amb anterioritat i per aquest motiu va triar el seu treball. Seria bonic que fos un artista alguerès que fes aquesta imatge, jo vaig pensar de manera immediata amb Gianni perquè m'agrada molt l'obra que fa i crec que podia aportar una mirada diferent als artistes catalans que estem habituats. Un poc per cosa tinc l'impressió que posar un element di quotidianità sigui una cosa positiva e també perché ho pensato che Macia non fa fitto una figura fea insieme a un rivoluzionario e un poeta. El 18è Festival Nacional de Poesia comptarà enguany amb la participació d'una trentena d'espais de la ciutat i un programa amb 38 propostes.
I ara música. Les melodies més romàntiques han sonat aquest diumenge al Teatre Auditori de Sant Cugat de la mà de Sergio Dalma. El cantant de Sabadell ha presentat el seu últim treball, Via Dalma 3. La cançó d'amor italiana ha emocionat aquest diumenge un teatre auditori ple amb Sergio Dalma sobre l'escenari. De la veu característica del sabadellenc que ha sonat les lletres de versions de temes com Solo tu, de Matías Bazar, Este amor no se toca, de Gianni Vella, i Jo que no vivo sin ti, de Pino D'Angio, entre d'altres. Són peces recollides al darrer treball del cantant Via Dalma 3. És la tercera vegada que Dalma fa una incursió a la música italiana. Ja ho va fer amb els primers dos volums de Via Dalma. Necesito un amigo que se sienta a mi lado. Necesito un sí. Amb aquesta ja són quatre les vegades que el cantant ha visitat el Teatre Auditori. L'última fa 3 anys amb una actuació on va rememorar 25 anys de trajectòria. I ara música clàssica. L'Auditori Municipal de Terrassa ha acollit aquest diumenge a la tarda el concert de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, projecte Beethoven, i que ha servit per donar el tret de sortida de la nova temporada musical. El recital ha estat presentat per Miquel Desclot, amb Quim Térmens com a concertino i Xavier Puig a la direcció. Per aquest projecte cultural i musical, l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 ha ajuntat la primera i segona sinfonia de Ludwig van Beethoven, que, recordem-ho, va ser compositor, director i pianista, un músic que va viure entre els segles XVIII i XIX. Amb imatges i música del projecte Beethoven, acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Bona tarda.